En aquest vídeo aprendrem a multiplicar i dividir fraccions amb nombres enters. Doncs bé, per multiplicar i dividir fraccions i nombres enters, el que primer hem de pensar o el primer que hem de fer és transformar el nostre nombre enter en una fracció. Doncs en quina fracció la transformarem? Doncs en aquella que té denominador 1. Per tant, puc pensar que aquesta fracció és 3 dividit entre 1. No? Doncs ara faig el producte i el producte doncs, és el producte en paral·lel. Per tant, en el numerador em quedarà 3 per 2 i en el denominador em quedarà 1 per 5. I ara faig el producte i em queda 3 per 2 són 6 i 1 per 5 són 5. I ja està, aquesta fracció és irreductible perquè els factors del numerador són 2 i 3 i el 5 és un nombre primer que és diferent. Molt bé, anem a fer aquesta divisió. Doncs, igual que abans, penso el 2 com 2 partit per 1, ja l'he transformat en una fracció, i ara faig el producte creuat o en V baixa, no? I faig el 2 me'n va a l'1 i se'n va al numerador. Per tant, em queda 2 per 1 en el numerador i en el denominador em queda 3 per 2. Ara, jo tinc que això és 2 i en el denominador em queda 6. I ara veig que tots dos són múltiples de 2, per tant els puc dividir entre 2 i em queda 2 dividit entre 2, que és 1, i 6 entre 2, que és 3. També ho podria haver fet al principi mirant que el 2 i el 2 s'eliminen, no? Quan un està a dalt i un està a baix, i per tant em queda ja un terç.